Els residus voluminosos són aquells que no es poden tirar junt amb la resta de residus domèstics degut a les seues dimensions i que per tant requereixen un tipus de recollida especial i de tractament distint. En Europa es generen a l'any més de 19 milions de tones i més del 60% acaben en abocadors o incinerats. Per a fer front a aquest problema i donar una segona vida a aquests materials, naix el projecte europeu Urban Rec. Es tracta d'una iniciativa público-privada capaç de convertir aquests residus en matèries primeres per a la indústria. La Comissió Europea ha invertit més de 8 milions d'euros en aquest nou model de gestió que permetrà, per exemple, transformar aquell sofà vell que ja no necessites en matèries primeres renovables per a produir nous matalassos, mobiliari urbà o additius per a la producció de biocombustibles. Tot això gràcies a noves tècniques de separació i valorització de materials. Gràcies al projecte Urban Rec es pretén reduir els residus voluminosos enviats als abocadors en 4 regions europees, sent una d'aquestes la província de València. Reciclar el 80% dels residus gestionats. Millorar la seva reutilització en un 15%. Reduir el 20% de les emissions de CO2 evitant l'abocament i la incineració. Reduir en un 30% el cost de gestió en ecoparc gràcies a la selecció en origen. Desenvolupar nous productes reciclats i reduir el consum de matèries primeres. Coordinat per l'Institut Tecnològic del Plàstic de València, Urban Rec agrupa 20 entitats europees per a fer front a aquest problema, permetent l'intercanvi d'experiències. La Diputació de València s'estableix com el principal interlocutor entre les entitats participants i els municipis amb l'objectiu d'aconseguir que la província de València siga un referent en gestió de residus voluminosos a nivell nacional i europeu. Però res d'això tindrà sentit sense la teua col·laboració. Com? Abans de retirar un moble, pensa si algú podria fer ús d'ell. Reutilitzar sempre és la millor opció. Diposita els residus voluminosos únicament els dies establerts per l'Ajuntament. També pots dur-los a l'ecoparc. En molts municipis aquest esforç es veurà recompensat en la reducció de la taxa del FEM. Evita els abocaments incontrolats o dipositar-los als contenidors del carrer. Aquestes pràctiques provoquen un augment del cost en la separació i eliminació i, en conseqüència, un augment de taxa del FEM que paguem tots. Sols amb la teua col·laboració podem solucionar la problemàtica dels residus voluminosos i donar-li una segona vida a allò que ja no necessites, millorant de forma considerable el nostre medi ambient. Diputació de València, colze a colze amb els ajuntaments. Aquest projecte ha rebut finançament del Programa d'Investigació i Innovació Horitzó 2020 de la Unió Europea.